Per a crear un test autocorrectiu en Google, accedirem a la carpeta en la nostra unitat virtual, en el nostre disc dur de Google, que ens interessa i una volta dins, en aquest cas en esta carpeta, simplement haurem de crear un formulari. La primera cosa que farem en el formulari és donar-li títol per a poder identificar-lo més tard. Este títol que tenim així és el títol del fitxer, tal com es veurà en el disc dur virtual. Este és el títol i com veiem este títol, a més de veure's així, és el que es veu en el nostre disc dur virtual. A més, podem posar un títol diferent en el que veuran els alumnes. Els alumnes completaran aquestes preguntes i veuran este títol, que pot ser diferent. La segona cosa que fem després del títol és configurar el formulari com a test autocorrectiu. Per a fer-ho, venim a la configuració, fem clic en test d'avaluació i convertim en test. Podem configurar estos paràmetres. Tota la informació està detallada, però més o menys, en aquest cas, jo creo un test amb la possibilitat que els alumnes vegin quines preguntes han fallat, quines preguntes han encertat i el valor dels punts. Com podem crear les preguntes? Doncs és molt senzill. La primera cosa, faig clic i poso la pregunta. I a continuació indique les respostes. Quan ja tinc les respostes, marque quina serà la bona, faig clic en solucionar-hi i indique quina és la correcta. A més, puc afegir feedback a l'alumne quan conteste la pregunta i veja les correccions. Si faig clic així, podré indicar en les respostes incorrectes quin és el feedback amb diverses possibilitats. Puc fer un comentari de text, però també puc enllaçar a una web o a un recurs que estiga disponible online i a un vídeo de YouTube. Faig clic i enllaço un vídeo de YouTube. El puc buscar o si ja tinc l'adreça perquè l'he buscat abans, faig clic en URL i la apegue. Apegue l'adreça, seleccione i guarde. I així tinc la meva primera pregunta. M'indica la resposta correcta i ara només he d'indicar quants punts val esta pregunta. Si tinc 100 preguntes, doncs puc donar un punt a cada pregunta, en aquest cas un punt. I faig clic en fet. Així tenim la primera pregunta. Per a crear una altra pregunta fem clic en més i podem afegir una pregunta. El tipus de pregunta pot ser de selecció múltiple, com la que hem fet així, que vol dir que en seleccionarem una només, o caselles de selecció, si puc elegir més d'una opció correcta, o puc sol·licitar que pugen un fitxer amb un treball o alguna proposta, o poden fer una resposta breu, o poden fer una resposta més extensa. Aquesta és la tipologia bàsica dels tests. Fem una segona pregunta, ja hem fet la segona pregunta i seria el mateix procés. És un altre tipus de pregunta, però el solucionari seria i les opcions correctes. Afegiríem un comentari a la resposta i en aquest cas, en la correcció, els adjuntarem un enllaç. I afegim. Guardem i ja tenim el test preparat. Ara l'única cosa que hauríem de fer és difondre el test i per a fer-ho anem a aquest botó i aquesta és la URL que hauríem de copiar i passar als alumnes a través de la plataforma que utilitzem, bé siga Moodle, UACloud, etc. La manera de contestar l'examen és molt senzilla i els alumnes podran veure la puntuació i el feedback que els retornem.